La presidenta de les Illes Balears, Francina Armengol, ha defensat la necessitat d'invertir per aconseguir una major competitivitat del sector turístic europeu enfront d'altres destinacions. Ho ha dit durant la conferència de debat organitzada per la Conferència Europea d'Autoritats Locals Intermèdies a Brussel·les. Armengol és a la capital belga dos dies per presidir la comissió NAT del Comitè de les Regions. La presidenta de l'executiu ha ressaltat en el debat la capacitat del turisme per contribuir al desenvolupament de les regions europees, però vetllant per la qualitat de la feina que genera i mitigant l'impacte que puguin causar els fluxos de visitants, s'ha afirmat. Per demanar explícitament que el dèficit en el que ha incorrit Espanya no pugui afectar les inversions necessàries de les diferents comunitats autònomes, i ho podré plantejar amb aquest terme, i evidentment també plantejar allò que va ara proposar des de la Conselleria d'Innovació i Turisme, el vicepresident Vial Barceló, sobre la necessitat d'ampliar les inversions en política turística a partir de l'any 2020.